7 accions per canviar-ho tot. 1. Lluitem contra l'atur. Retirem la reforma laboral de PP, PSOE i CiU, que només ha facilitat l'acomiadament i ha augmentat el nombre d'aturats en gairebé 100.000 persones. Ja són 4.226.744 les persones a l'atur i continua pujant. Cal invertir en una economia social i sostenible, creant ocupació de qualitat, estable i amb salaris dignes. 2. Impulsem la democràcia directa, neta i transparent. Que no sigui un xec en blanc cada 4 anys, amb referèndums ciutadans vinculants i revocatoris, transparència i accés a la informació. Per la neutralitat de la xarxa, abolim la llei Sinde i contra la corrupció cal separar els diners de la política. 3. Rescatem les persones, no els bancs. Els bancs, que han rebut més d'un 1.200.000 milions d'euros en ajudes públiques directes i fons de garantia, han de cedir els seus pisos a un parc d'habitatge públic i facilitar el crèdit a famílies, autònoms i petites i mitjanes empreses. 4. Aturem els desnonaments. Cal una nova llei per suspendre els desnonaments de persones aturades i que les 90.000 famílies amenaçades cada any puguin acollir-se a la dació en pagament del pis hipotecat si és la seva residència habitual. 5. Que pagui més qui més té. Les rendes del capital han de pagar igual que les rendes del treball, perquè la solució no és retallar, és obtenir més recursos. S'han de perseguir els paradisos fiscals i els xiringuitos financers com la SICAP. Lluitar de debò contra el frau fiscal permetria recaptar fins a 70.000 milions d'euros més. No cal apujar l'IVA, sinó fer aflorar l'economia submergida i una reforma fiscal verda. 6. Defensem Catalunya i el dret a decidir. 12 jutges no poden canviar el que un poble decideix. Cal una reforma federal de la Constitució, les lleis i el finançament que faci efectiu el caràcter plurinacional, pluricultural i plurilingüístic de l'Estat i que reculli el dret a l'autodeterminació. 7. Tanquem les nuclears i lluitem contra el canvi climàtic. Impulsem una estratègia estatal contra el canvi climàtic i tanquem, gradualment i abans del 2020, les centrals nuclears perquè són perilloses, ineficients i cares. Consulta el programa a www.coscubiela2011.cat.